Nosaltres estem celebrant, hem estat celebrant els últims tres dies a Barcelona una conferència molt important amb 250 persones, amb 26 sessions paral·leles, 5 ponències principals sobre com remarcar la sostenibilitat. Per tant, hem estat parlant entre estudiosos, hem estat pensant com fer front a molts d'aquests problemes. Estic massa a prop del micròfon, potser, per fer front a desafiaments urbans importants i, per tant, en aquesta plataforma, al llarg de l'any hem parlat de com lluitar des del punt de vista de la societat, fer front als diferents desafiaments urbans i sobretot al desafiament del canvi climàtic. Aquesta nit tenim una doble conferència pública que parlarà d'innovació social i desafiaments urbans. Per tant, sense més preàmbul, m'agradaria donar la benvinguda als dos ponents que tenim avui entre nosaltres, Rob Hopkins. No necessita presentació, em sembla, que és cofundador de la xarxa de transició, però també comptem amb la presència d'Anna Huertas, que és vicedirectora del Hub de Transició Espanyola de la Iniciativa Comunitària sobre Canvi Climàtic i Sostenibilitat, Ecolize. Rob començarà la xerrada i després li passarà la paraula a l'Anna i després tindrem un debat entre nosaltres. Donem la benvinguda al Rob, sisplau. Bona nit i moltíssimes gràcies a tots per haver vingut. M'agradaria començar mostrant-vos una fotografia de la meva dona. La meva dona és aquesta, abans de ser arrestada el passat cap de setmana a Londres, formant part de la rebel·lió sobre l'extinció. Fa dos caps de setmana i van tancar dos ponts de Londres. És un fenomen molt interessant que ha sorgit a les últimes dues setmanes. Senten aquest soroll tan estrany que hi ha? Aquesta mena d'eco també, vostès? Ah, és que sento com un... Ara? Ja està? Ja no se sent. Molt bé. Són persones que estan dient que vivim una emergència climàtica. L'època que estem vivint és una època d'emergència climàtica. Cal reaccionar de manera acorde. Cal reaccionar com si hi hagués un veritable canvi climàtic. Per tant, veiem a un centenar de persones que van ser arrestades aquell dia. Per tant, m'agradaria començar dient que és una emergència climàtica i que no podem pretendre que vivim en una època en què això serà un problema dels nostres nets, sinó que cal actuar com si fos una emergència. I m'agradaria començar preguntant-vos, demanant-vos que feu un exercici. És un exercici que implica que us poseu per parelles, idealment algú que no coneixeu, per tant, un estrany per fer una parella. Mirem i escollim ara qui podria ser aquesta parella, sisplau. Treballarem per parelles, un momentet, farem un breu exercici. Sí, tothom està content, teniu la vostra parella. M'agradaria mostrar-vos un objecte, i és un objecte que veiem cada dia, la majoria de dies, i us convido a dedicar un minut i mig amb l'altra persona i intentar pensar en usos alternatius per a aquest objecte, tants com sigui possible. No cal que tinguin sentit, poden ser totalment ridículs. No cal pensar si és un producte econòmicament viable, sinó que podria ser qualsevol cosa, encara que no tingui cap sentit. No cal que escriguin res, però sí intentin recordar quantes alternatives i usos alternatius poden pensar per a aquest objecte, un número. I després d'un minut i mig aixecaré la mà i tots ens quedarem en silenci. D'acord? Tothom ho entès? Endavant. Okay. Molt bé, fins aquí, gràcies. Ara, aixequem la mà si hem pensat en més de 5 idees. Molt bé. Més de 10. Més de 15. Uau. Més de 20. Molt bé. Gràcies. Algú té una idea que pensi que val la pena compartir amb els altres? Alguna idea brillant de la que estem molt orgullosos? Sí? Sí?
25, no? Has tingut 25 idees, comparteix alguna? Que és un rodet pels peus, un instrument musical, molt bé. Què més per aquí? No, cap idea. Això ho vaig fer un cop a Suècia i algú va dir que ho faria servir per guardar a dins l'obscuritat. És una resposta que encara em dóna malsons. Per tant, la raó per la qual m'agrada començar amb aquest exercici és perquè quan miro al meu voltant i us veig fent aquesta activitat, és com si haguéssim convidat a la imaginació a venir a aquesta sala. Esteu rient, teniu la mirada il·luminada, interactiu entre vosaltres i per mi. Aquesta és la sensació de l'energia que tots necessitem si volem fer front al canvi climàtic i tots aquests grans problemes. Quan el panell intergovernamental sobre canvi climàtic diu que cal veure canvis ràpids, emergents en tota la nostra societat, la gent fa uf, però la veritat és que hauríem de començar a respondre com vosaltres heu respost. Ah, uau, Per tant, des del principi m'agradaria començar a parlar d'aquesta idea, de la imaginació, perquè aquest és l'únic gràfic que mostraré en tota la nit, i no per les dades que comporta, sinó perquè m'interessa la seva història. Ara mateix estem aquí a dalt de tot i estem envoltats d'històries que ens expliquen que això és totalment insubstituïble. És a dir, que és fantàstic, és el millor de tot. I el que ens falta és les històries darrere d'aquest lloc i com de fantàstic podria ser. Si podem aconseguir arribar fins aquí, podríem tenir millors aliments, millor conversa, millors festes, podríem nedar als rius, etc. Però mai sentim totes aquestes anècdotes. Totes les que ens sentim són aquestes d'aquí dalt, perquè és totalment possible crear ciutats com aquesta, on portem la natura i la biodiversitat com a part de la nostra vida urbana quotidiana. Podríem tenir ciutats plenes d'aliments, on les persones es puguin connectar al voltant dels aliments, de les estacions. Podríem viure a ciutats on podem construir a partir dels materials de les nostres bioregions i podríem viure també per aconseguir espais preciosos, meravellosos, ciutats sense cotxes. Tot això és totalment possible, però ens hem envoltat de visions distòpiques del futur. Serà horrorós, serà fosc, però no, això no està encara donat per fet. Vivim en un moment de transició i volem portar aquests futurs aquí, al nostre present, per donar a la gent una mica d'un gust visceral de com podria ser aquest món, en el nostre barri, en la nostra comunitat, els nostres projectes. Tot això contribueix a donar una nova versió de com podria ser aquest futur i com poder portar-ho al nostre present. Per tant, estic escrivint un llibre ara mateix sobre aquesta idea de la imaginació, que per a mi és com jo defineixo, m'agrada aquesta definició, que és la capacitat de, a veure si me'n recordo, la capacitat de veure les coses com si poguessin ser d'una altra manera. És a dir, que la història sempre cal veure les coses com si poguessin ser d'una altra manera. Ha arribat aquest moment. Parteix d'un investigador de Nord-Amèrica que va rebre tota mena de dades a partir de tests de creativitat. La conclusió és que l'IQ augmentava fins a mitjans dels 90, després va continuar augmentant, i la imaginació fins que vam aconseguir un decliu constant. Es va publicar a la portada de Newsweek, va ser una gran història. A Amèrica va haver-hi molta cerca de respostes per saber què significava això pel creixement econòmic, què vol dir per Pixar i per Hollywood, però ningú ha parlat de què significa això per nosaltres. Fonamentalment, intentem ajudar a la gent a imaginar un futur diferent. I si hi ha problemes, doncs aquesta recerca serà molt important. Aquí tenim també, perquè gran part de la recerca em porta aquesta part del cervell, que és l'hipocamp. L'hipocamp és com la part de la imaginació, el centre de la imaginació del nostre cervell, la nostra memòria, la imaginació, i en altres parts també, però a la recerca veiem que quan nosaltres patim molta ansietat, quan estem molt estressats o traumatitzats,
l'hipocamp s'encongeix virtualment i la gent perd la capacitat de mirar el futur d'una manera imaginativa, positiva. Ens quedem encallats al present, donant voltes sobre nosaltres mateixos, que és exactament el que està passant ara mateix a la societat. És com si fóssim una societat traumatitzada. Realment, sortint de Brexit, en Gran Bretanya se sent així, cada vegada és pitjor que el dia d'abans, i ens tanquem, perdem aquesta percepció de futur i parlem d'innovació, cal innovar, però jo diria que quan un trenca el seu model fonamental i crea aquest tipus de divisió i perills com els que veiem ara, caldrà fer servir la nostra imaginació més que la innovació i veure també com podem crear les condicions a partir de les quals aquest hipocamp pot créixer. Aquesta és una dona que s'anomena Rosie, que viu a Dundee, a Escòcia, i la pregunta que m'ha interessat en aquesta recerca és com creem les condicions on l'hipocamp pot tornar a créixer, és a dir, que no patim aquest estrès, aquesta ansietat i aquesta espiral negativa. Té un projecte a Dundee que es diu l'Àngel de l'Art. Aquest Àngel de l'Art treballa amb persones amb problemes, malalties mentals, ansietat, estrès, i treballen en l'àmbit artístic, és a dir, que quan passes per la porta, com a pacient, com a client, ja no ets ni pacient ni client, ets un artista que prepara un treball per una exposició i et recolzem en pintura, paper, té i galetes. I quan vaig parlar amb ella, va dir que fonamentalment el que fèiem era crear seguretat i crear esperança. I aquesta creació d'espais on la gent se senti segura i esperançada és vital per poder crear l'espai que ens podrà permetre a nosaltres reflexionar d'una manera més imaginativa sobre el futur. Una de les coses que fan és una avaluació on demanen als artistes que de manera gràfica expressin com han format part del projecte i com s'han transformat. Una persona que fa 6 mesos que està treballant, així se sentia a l'esquerra abans de començar a treballar amb Art Angel i després de 6 mesos. És com si és una persona molt més forta, molt més potent, no?, aquesta fotografia, que qualsevol testimoni o informe escrit. Això és el que realment m'interessa. Quan més de nosaltres ens sentim d'aquesta manera, si podem avançar cap a aquest dibuix de la dreta. El que m'agradaria compartir amb vosaltres és alguna de les lliçons d'aquest moviment de transició. Van començar la transició fa 12 anys. Nosaltres pensem que com a moviment comunitari que reimagina i reconstrueix el futur està en 50 països, centenars de pobles, com una miqueta una perspectiva bottom-up. No demanem el permís a ningú, sinó que comencem avui aquí. Per tant, recentment hem celebrat el 10è aniversari i hem creat aquest pòster una miqueta com a manera de destilar quines han estat les lliçons que hem après. Què podem dir d'aquest experiment i del que hem fet fins ara? M'agradaria escollir algunes d'aquestes paraules i explicar-les. Continuar explicant grans històries. La narració forma part d'aquest projecte. Aquí tenim una llimona, això és evident, i la raó per la qual estic mostrant una fotografia d'una llimona és que he conegut alguns investigadors molt interessants que fan recerca i demanen a una persona que s'imaginen agafant una llimona, que la puguin llançar a l'aire, recuperar-la. Notem el pes de la llimona, potser la tallem per la meitat, la pretem amb un vas, podem sentir el suc de la llimona, les gotes, una miqueta les gotes van a parar al nostre ull també, i diuen que quan treballen amb persones que tenen sobrepès i no fan exercici, i els diuen, si ajudes aquestes persones a imaginar-se què passaria si estiguessin en forma, si poguessin fer exercici, si se sentissin bé, d'una manera multisensorial, és a dir, que la imaginació no és només visual, sinó que és multisensorial, i per això fan aquest exercici de la llimona, i ajuden aquestes persones a dir, si ens imaginem d'aquí 6 mesos i esteu corrent i us sentiu fantàsticament, i sentiu els ocellets cantant, veieu els arbres i veieu a totes aquestes persones, què sentiu quan sortiu de la dutxa? Us sentiu molt bé, no? Creiem i arribem a crear un
entorn multisensorial i troben que són molt més efectius en ajudar les persones a perdre pes quan un es pot imaginar aquesta situació al davant. I penso que això és el que intentem fer amb aquesta transició. Crear és com llançar a la persona a la piscina i seguir-la. Aquesta és una de les històries que m'encanta de la transició. Aquesta persona d'aquí és Lia. I un factor estrany d'aquesta història és que aquesta persona és el germà de Boris Johnson, però tot i així ens l'estimem perquè és una persona molt maca i és molt diferent a Boris Johnson, com us podeu imaginar. I viu a Londres i és un consultor de sostenibilitat i un dia es va trencar el peu. És a dir, que només podia avançar molt lentament. El primer cop que avançava lentament al seu barri i va començar a veure que hi havia gent que conreava a diferents parts del seu barri. Va conèixer aquesta persona d'Itàlia i no sé per què li va preguntar, li va dir, perdoni, sap vostè com fer vi a partir del raïm? I aquesta persona va dir, amic meu, encara tinc les plantes dels peus morades dels primers 29 anys de la meva vida. Van crear aquest projecte perquè Leo va veure que havia llegit una història al diari d'Anglaterra d'una dona que havia mort al seu apartament i ningú va descobrir fins passats 6 anys. I va dir que això va generar molt debat sobre la solitud, aquest barri, i va dir, i si jo em moro a casa meva, no conec a ningú al meu carrer, què em trobaria? I què em trobaria a faltar? La seva idea va ser, doncs anem a fer vi al carrer, anem a convidar a tothom del carrer, els veïns, i aquesta és la festa, és a dir, que va venir tothom, tots els desconeguts, i tots van fer vi al carrer a partir del raïm, i aquest és l'any següent, aquest és el primer any de vi, amb l'ampolla, l'etiqueta, és fastigós, el vi, us he de dir, però és igual, aquesta no és la idea, el vi no és el que és important, el que és important és una història sobre persones que troben noves maneres de retrobar-se. En transició podríem passar tota la nit explicant històries, Anna us explicarà també algunes històries del vostre país sobre la creació d'aquests espais perquè la gent es pugui reunir. Aprofitem les oportunitats que es presenten soles. Això pot semblar una època on res és possible, no? Amazon, grans empreses, tot està totalment controlat i no podem fer res, no hi ha cap altra possibilitat, però sí que hi ha altres possibilitats si fem servir la nostra mirada imaginativa. Això és a Liège, a Bèlgica. Un dels projectes que més m'agrada, Ceinture Alimentaire, que és el menjar al voltant de la terra. Van començar preguntant què passaria si dins d'una generació la meitat dels aliments de Liège, la majoria dels aliments de Liège, es conreessin en territoris propers a Liège. Una pregunta molt senzilla i molt maca. I vaig anar fa 5 anys per una festa on van llançar, no?, aquesta idea. I van convidar a estudiosos, a especialistes en aliments, a escriptors, a xefs, a qualsevol preocupat sobre els aliments. Van venir a aquesta festa i després vaig tornar a casa i ja no vaig sentir res més. Al cap de 9 mesos, en aquesta època, van crear 14 noves cooperatives, 5.000 milions d'euros dels locals. Per fer possible aquestes cooperatives van començar a conrear el vi. Aquest és un sacrifici que cal fer, anar a visitar aquestes fàbriques. Van començar també una granja, un negoci de repartiment amb bicicletes al voltant de la ciutat i van començar també una petita botiga que es diu Le Petit Pas del Tour, un espai pintat de blanc, els aliments de les granges locals, amb caixes, van donar el preu que volia el granger, l'agricultor, i la primera, que és aquesta, es va inaugurar i va tenir molt més èxit del que algú podia haver imaginat. Per tant, van obrir una segona. La setmana passada van inaugurar la tercera i l'alcalde de Liège, l'he conegut, va dir que volien ser una ciutat intel·ligent, però ara volen ser una ciutat de transició. Aquesta és la història d'aquesta ciutat. Tot el territori que té el municipi al voltant de la ciutat el posen a les mans d'aquest projecte. Aquest home es diu Pascal, que és el director de Petit Pot de Chou. I jo li vaig dir, fins a on podem arribar? Quin és el potencial que té tot això? I va dir, doncs bé, penso que quan tinguem 10 botigues de tour, quan
no sé si aquesta paraula és tan maca en francès, no? Penso que quan tinguem 10 botigues, els supermercats començaran a fragilitzar-se, fragilitzar en francès. No és que cal fer campanya en contra dels supermercats, sinó que cal construir alguna cosa diferent i aquesta serà la nova realitat. I quan li vaig dir, però com va recollir tants diners dels locals? Va dir, no sé, no hem de tenir por. Si tenim una bona narrativa, una bona història, la gent inverteix per fer possible aquesta idea. I una cosa interessant de Liège és que aquest projecte que va començar amb el plan que tenia, no? El seu somni, el 10% de totes les terres d'ús agrícola, i després, 2 anys després, el municipi estava escrivint el document visionari pels propers 5 anys. Vam agafar el plan de 2 anys i el van incorporar. És a dir, que Sentier Alimentaire és ara una política municipal per tota la regió. Hem de ser creatius, juganers i oberts. És una de les coses que m'agrada de la transició, perspectiva de temes que un pot considerar que són molt depriments o intensos, i intentem aportar un element de creativitat. Això és a Londres, en una àrea que es diu Tooting, on la comunitat no té cap espai compartit, és a dir, que no hi ha cap plaça, ni cap bosc, ni cap lloc per jugar. Però aquí sí, és possible fer-ho. Normalment està ple d'autobusos, és el cercle on giren els autobusos, no? Els busos que estan esperant que algú els truqui per anar. La comunitat va dedicar un dia a envair aquest espai, es van treure de sobre els busos i el van convertir en l'espai comunitari amb el que havien somiat. Aliments, música, cafè, ball, dansa, activitats pels nens, flors. És a dir, que la gent va dedicar tot un dia a pensar què passaria si això fos el nostre espai. I la conversa va anar de què passaria si a quan, perquè van passar tot un dia vivint com si ja fos veritat. Els tambors, em vaig haver de treure les sabates i els mitjons per trepitjar la gespa, per experimentar què passaria si l'espai estigués ple de gespa. I són persones que normalment passarien de llarg i altres deien, quan sigui el nostre espai, què pintarem aquí? Quina història explicarem sobre nosaltres en aquesta paret? És aquest què passaria si, és molt potent com a idea. Tenir cura del centre. Penso que sovint, quan fem activisme comunitari, ens centrem només en l'objectiu de com podem reduir les emissions de carboni, però com ho fem servir per construir la cura dels nostres centres quan les comunitats estan més fragmentades, més aïllades. Aquest és un grup de transició al nord d'Anglaterra. Vam agafar una granja que el govern local volia vendre. Vam fer part de la nostra comunitat per donar i tenir cura de la nostra comunitat conreant aliments, però la cura entre aquestes persones és l'objectiu comú, invertir a la nostra comunitat. Un dels meus projectes on participo, no sé si alguna vegada heu vist com es fabrica la cervesa, podeu veure la millor cervesa produïda en tot el Regne Unit i està dissenyada com una cerveseria de transició. És a dir, que al febrer celebrarem una festa per vendre el nostre negoci a la comunitat perquè sigui 100% propietat de la comunitat. I és una d'aquestes coses que veiem en molts grups de transició. Crear aquests models a partir dels quals la gent, en lloc de posar els diners al banc, i cada dia llegim les notícies i veiem aquestes coses terribles que passen en tot el món, fetes pels nostres mons, bancs, si podem fundar els nostres projectes en energia, botigues, invertim aquí els nostres diners, començarem a veure com el món canvia, com ens agradaria que canviés, i podem dir, ah, és meva aquesta cerveseria. Permetre que la comunitat sigui propietària dels seus projectes, això és molt important. Una altra lliçó del moviment de transició, si som seriosos i la transició és molt ambiciosa, volem canviar la manera, els llocs on vivim, retroalimentar-se, crear habitatge, generar energia, i això requereix la propietat dels actius, ja sigui territori, edificis, etc. Aquest és un projecte a la meva ciutat. Aquí tenim una antiga fàbrica que es va tancar el 2007,
160 persones van perdre la seva feina i van començar una campanya per dir que la comunitat hauria de ser propietària d'aquesta fàbrica, desenvolupar-la, hauria de dissenyar què és el que passa aquí. I després d'una campanya durant diversos anys, aquí va ser el dia on vam aconseguir convidar tothom a venir i sentir l'anunci del que caldria fer amb aquest projecte. I encara m'emociono pensant en aquest dia, perquè va ser realment una festa, va ser màgic. I després una consulta sobre què és el que calia fer amb aquest edifici, en una ciutat de 9.000 persones, més de 5.500 persones van contribuir. Va ser realment extraordinari. I crear un espai per totes aquestes persones per celebrar la història d'aquest edifici i també produir aquest plan. Aquest és el plan que teníem a partir de la comunitat quan ens van dir el que volien. I després el tipus d'habitatge que es podien permetre aquestes persones, espai dedicat a les botigues, a la música, etc. I el que és inusual d'aquest projecte és que per primera vegada vam fer servir el poder que tenien les comunitats per fer un consentiment planificat a través d'un referèndum. I segurament hauran sentit que els britànics no ho fem molt bé, això, els referèndums. Però aquest és un referèndum local. La comunitat va ser convidada a dir què voleu, fer aquest projecte o no? I el 85% de les persones va dir que sí. Per tant, ara comença aquest projecte. El que és important és que quan estigui construït tot serà propietat de la comunitat i com a comunitat ens donarà molt més control de cap a on anem a partir d'aquí. Respaldar-nos, recolzar-nos, és una de les coses que realment és molt important a la transició, és aquesta idea de com fem les coses, és tan important com el que fem i el tipus de els grups que ho fan, doncs cal mirar i observar com funciona aquest grup, com es recolzen mutualment, com es redueix l'estrès, el cansament, etc. Aquest és un grup de transició a Amèrica, d'un cafè, una nova idea, a Pasadena, està molt a prop de la NASA i de Caltech i de persones molt intel·ligents. Com funciona? Doncs diuen, pots portar el que vulgui, el teu iPad, el teu iPhone, les teves sabates, les teves cortines, el que vulguis. Algú ho repararà gratuïtament amb una condició, és a dir, que mentre ho fan t'has d'asseure davant d'aquesta persona, li expliques una història sobre la teva vida i això em fa pensar en com ho reparen i com podem trobar aquestes maneres intel·ligents de reconnectar les persones. A transició també intentem fixar-nos en el burnout, en la gestió, en com treballem junts. Això és el que nosaltres tenim en la meva ciutat de transició. Gent que són assessors, terapeutes, sovint gratuïtament donant suport a les persones que estan al mig d'una transició. I segur que hi ha persones aquí que són activistes de diferents activitats que han experimentat aquest burnout i és terrible. Si podem introduir aquestes estructures per recolzar-nos mutuament i reduir els riscos de l'estrès, canviarem molt les coses. I fer un teixit entre els membres de la nostra societat és potser una política importantíssima. Això és el SAS a França, Ongsang, que és una ciutat antigament minera i a mitjans dels anys 80, les mines es van tancar, tothom va perdre la seva feina i l'alcalde Jean-Claude Mensch era un miner, el seu pare també era miner i per tant el 2011 quan era alcalde va veure una pel·lícula que es diu Transició 2.0, és una pel·lícula sobre el moviment de la transició i al final de la pel·lícula va dir anem a fer-ho, anem a fer tot això i per tant quan vas a Ongsang el que veus és la transició quan comencem tots els projectes, és a dir, van convertir els aliments de les escoles 100% orgànics, van crear un hort per conrear els aliments, per entrenar els locals, per ser productors d'aliments orgànics, una granja solar de 5 megawatts, la divisa local, el Radis, van construir aquest edifici també, per preservar els productes de l'hort, per crear més feina, tenen també projectes energètics i van vendre el bus escolar i van comprar un cavall a canvi. I aquí és quan els vaig anar a visitar. Em sentia com la reina passejant amb aquest carretó, amb el cavall. I vaig donar una xerrada i un home
d'uns 70 anys, se'm va venir a veure i va dir «Uop, aquesta transició és fantàstica, molt bé, però això del cavall és una mica massa, eh?». I li vaig dir «Què vols dir? Què passa amb el cavall?». I va dir «Doncs mira, el cavall doncs sembla com si anéssim cap enrere». I jo li vaig dir «Però és que aquests nens anant a l'escola estaven amb un somriure d'orella a orella». I jo, quan anava al bus, mai tenia aquest somriure. Hi havia una màgia que recordaran tota la seva vida. Viuen en una ciutat on van a l'escola a cavall. És a dir, que el que és tan interessant és que hi ha una pel·lícula que es va fer, és «Què és Conatán?». Què estem esperant? I explica un any en la vida del que està passant a Ungesheim. I és fantàstic. Què veiem que és més important que aquests diferents projectes? Doncs veiem una comunitat que comença a fer un teixit per reconstruir-se. Persones que diuen «ja no em sento sol». Veiem persones que es conviden a dinar, a sopar, a prendre vi, la reconnexió. Aquest és el veritable poder de tot. Aquesta és una dona a qui li agrada Hadish i està tot el dia doncs, parlant d'aquesta divisa local. Siguem empresaris és una d'altres coses que ha canviat els últims 5 anys. Penso que 5 anys ens permet dir que si volem veure noves economies doncs cal crear-les. I com es fa tot això? Aquí tenim, per exemple, una conferència que fem cada any, que és el Fòrum de l'Empresari Local, on 400 persones es reuneixen per recolzar algú que tingui una idea. Per tant, jo puc dir, em dic Rob, m'agradaria tenir un forn de pa. Necessito 10.000 euros i algú que dissenyi la pàgina web. Algú diu, jo tinc un edifici, jo invertiré 10.000 euros i ja fa 7 anys que el tenim i hi ha molts negocis així. M'agradaria tornar a aquesta idea de què passaria si, perquè aquesta pregunta, què passaria si, és molt sòlida. Lieix és com desbloquejar tot un moviment, tota una bona pregunta que obre tot tipus de possibilitats per començar a dir, ah, mira, jo ho faré. Aquest és un projecte a Londres, que és el Parc Nacional de Londres, amb un geògraf, Daniel Weaven Allison, que ens va portar al Regne Unit a visitar tots els parcs nacionals. I tornant a Londres, es va assegurar amb un mapa i es va adonar que, de fet, 47,5% de Londres està format per espais verds i 2,5% blaus, llacs, estanys. I aquest mapa de Londres, sense edificis, va dir si podíem fer una altra meitat del percentatge, doncs la meitat de Londres seria verd i blau, i és factible. Aquesta pregunta obreix tot tipus de projectes que apareixen en aquest context, les possibilitats que es van reunint en aquest context, imaginant a Londres com a parc nacional. I penso que és una pregunta meravellosa. Dam i Hillary a Londres, que fa pel·lícules i ella és impressora, i van començar un projecte quan va tancar el banc al seu barri i van començar a veure l'impacte de l'austeritat que el govern havia imposat els últims 8 anys. I van dir, què passaria si nosaltres tinguéssim una altra perspectiva de l'austeritat que fos diferent al que la gent espera? Van convertir el banc en una impressora. És un acte de creació de diners pel ciutadà. Van crear aquests bitllets, que són obres d'art, edició limitada, i tenen diferents denominacions, però la gent que està aquí està celebrant altres persones del barri, que són persones que comencen a recuperar les persones que cauen degut a l'austeritat. Aquesta és la directora de l'escola de primària, on no tenen finançament per l'art, ja. Aquestes persones estan en un projecte perquè els joves no formin part de bandes. Aquesta persona ha hipotecat el seu habitatge per començar un banc dels aliments. I aquesta és una família musulmana que dona de menjar a 200 persones 2 cops al dia, cada dia de l'any, des de casa seva. Per tant, la idea és que venen aquests bitllets, pots comprar aquests bitllets, volen aconseguir 50.000 lliures perquè la meitat d'aquests diners es pugui distribuir entre aquestes organitzacions, però l'altra meitat es pot fer servir
en el mercat secundari per comprar milions de lliures de deute. Comprar deute i cancel·lar-ho. Però és deute del barri, meravellós i realment una manera molt imaginativa de mirar-ho. Un parell de diapositives més. Penso que si realment volem crear un espai on la imaginació dels ciutadans pugui créixer i prosperar, la imaginació del ciutadà pugui sorgir i podem imaginar com reconstruir el món, necessitem un parell de coses. Això és la ciutat de Mèxic, Gabriela Gómez Mont, que dirigeix el Ministeri de la Imaginació, a l'oficina de l'alcaldia, a la ciutat de Mèxic. Hi ha el Ministeri de la Imaginació i el seu paper és seure amb el govern local i assegurar-se de que la imaginació es desenvolupa tant com sigui possible. No sé si això pot servir per a altres municipis, això és aquí, evidentment, i per a mi penso que una de les coses que està passant aquí des del punt de vista de les ciutats i els municipis, les reunions dels barris, és una de les coses que realment crea una reimaginació de la democràcia que contribueix a la imaginació de tots. Això és a Irlanda, en lloc de fer una estupidesa com, per exemple, tenir un referèndum sobre Brexit, on realment agafem un tema molt complex i el convertim en una qüestió sí o no, que ningú no entén. El que vam fer és, les coses sobre les que volíem mantenir un referèndum, van fer assemblees de ciutadans, és a dir, que la gent podia deliberar, van escollir persones a l'atzar, a dedicar caps de setmana per deliberar i després van recomanacions sobre temes molt més desenvolupats. Caliacuna, de Jackson, Mississippi, on han agafat una perspectiva que seria què passaria si bottom-up, fent servir un altre model econòmic que diu que cal crear cooperatives i trobar maneres de connectar l'economia des de diferents punts de vista, però tot es redueix a què passaria si. I per últim, aquesta és la ciutat de Preston, que és la ciutat del nord d'Anglaterra. No és un lloc molt interessant, hi ha molta pobresa, realment estan lluitant molt, tenen un model de desenvolupament econòmic convencional i van dir què passaria si això ho féssim d'una manera totalment diferent. Si imaginem l'economia, si volem crear tantes connexions amb diferents aspectes com sigui possible, crear coses cooperatives, crear un espai on la gent pugui circular. Ara tothom parla del model Preston, és una de les ciutats millors del país, és una transició a escala de ciutat, canviant la narració, creant aquest tipus d'espai on tot és possible. I m'agradaria acabar amb una cita i després li passaré la paraula a l'Anna, que ens explicarà què és el que està passant més a prop d'on viuen vostès. Aquesta és una cita de Neil Gaiman, que és un escriptor, diu que tots, adults i nens, tenim l'obligació de somiar desperts, tenim l'obligació d'imaginar. I és fàcil imaginar que ningú no pot canviar res, que vivim en un món on la societat és enorme i l'individu és menys que res, un àtom, un gra d'arròs. Però la veritat és que els individus canvien la seva voluntat un i un altre cop, i els individus són els que fan el seu futur i ho fan imaginant que les coses poden ser diferents. Per tant, moltíssimes gràcies. ¿Se escucha bien? Sí. Pues bueno, muchas gracias, Rob. Yo, si os parece bien a todas, voy a continuar en castellano y creo que también hay traducción al inglés si alguien lo necesita. Y bueno, pues bienvenidas a la siguiente parte. A ver. Vale, perfecto. Bueno, me han presentado antes Lorenzo, pero yo soy Ana Huertas y vengo representando al Red de Transición, que es un poco la organización que está intentando promover todo esto que nos ha contado Rob en España y también algo que es muy importante, que es llevar la experiencia de los diferentes proyectos que tenemos aquí a otros lugares, ¿no? Que a veces siempre parece que lo de fuera nos inspira un montón y es exactamente lo que tenemos que hacer y se nos olvida mirar lo que tenemos a nuestro alrededor. Entonces, haciendo un pequeño resumen también de lo que nos ha contado Rob, esto del movimiento de transición, en el fondo, es un gran experimento. No sabemos muy bien qué estamos haciendo, pero nos da igual.
lo estamos haciendo de todas formas, porque sí que hemos trabajado esta visión diferente de cómo podrían ser las cosas. Intentar rellenar esos huecos que no vemos claros en nuestro futuro y llenarlos de posibilidades positivas. Sobre todo, al final, de lo que hablamos es de crear comunidad y construir resiliencia, aumentar nuestra capacidad para sobreponernos a los choques que vengan y que eso ocurra de manera creativa y de manera colectiva. Vaya, esto no lo he traducido. Bueno, simplemente para deciros que Red de Transición, como proyecto, que esto es algo que a veces causa un poco de confusión, como proyecto realmente lo que estamos haciendo es dar visibilidad, amplificar las historias de transición que están ocurriendo en el Estado español. O sea, las iniciativas de transición no dependen de Red de Transición en absoluto para hacer lo que están haciendo, excepto si en algún momento necesitan apoyo, necesitan conectar con otras iniciativas o con otros movimientos afines como pueden ser el de permacultura, que sé que hay varias personas aquí que se dedican a permacultura, o a redes internacionales como es Ecolise, que ha mencionado antes Lorenzo. Realmente, al final, lo que estamos intentando es crear red y apoyar a que esto cada vez ocurra en más lugares y sea más visible. Aquí podemos ver un mapa de las iniciativas que han surgido desde el 2008 en el Estado español. Y estas son las que sabemos que están ahora activas tras un estudio que hicimos en 2008. Y el comentario suele ser, qué mal, ¿no? Jope, ¿qué ha pasado? ¿Qué es esto? ¿Qué pasa? ¿Que la gente la transición no le gusta? ¿Qué está fallando? Pero claro, yo cuando veo esto digo, para mí no está fallando nada, porque todas estas iniciativas que estaban en algún momento desde el 2008 y que ahora no figuran en este mapa, no han desaparecido. Muchas de ellas simplemente se han transformado en otra cosa. Quizás ya la palabra transición ya no se ha ajustado mucho a lo que querían hacer, quizás simplemente han decidido reinventarse totalmente, quizás, bueno, los integrantes de esa iniciativa se han separado y han creado cosas nuevas. Para mí, yo aquí lo que me pregunto no es tanto qué ha pasado para que haya estos huecos en el mapa, sino esta curiosidad de qué hay ahora en esos huecos que yo desconozco. Y esta es la actitud que yo creo que nos ayuda mucho en este trabajo de cambio y de transición. Bien, entonces, algunos ejemplos, un poco siguiendo esta idea, ¿no?, de vamos a contar qué pasa, qué está ocurriendo, ¿no? Quizás los ejemplos que vemos en otros países, como lo que nos ha contado Rob, pues son súper emocionantes y pensamos, eso es justo lo que tiene que pasar donde yo estoy. Y digo, perfecto, y probablemente donde tú estás o muy cerca también están ocurriendo cosas. Por ejemplo, en temas de alimentación, podemos ver aquí, a ver, ¿dónde tengo? Ah, mira, aquí. Aquí podemos ver en el barrio de La Verneda, aquí en Barcelona, la naranjada sostenible. ¿Alguien ha participado alguna vez en esta naranjada? ¡Sí! ¡Gracias! ¿Y la mermelada qué tal? Buenísima, ¿no? Perfecto. Pues tenemos este recurso local, cerca, gratuito. ¿Cómo podemos entre todas repensar otra manera de utilizarlo y además cumplir otra función que es la de crear comunidad? En el siguiente podemos ver un huerto urbano dentro del campus de la Universidad de Santiago de Compostela, por ejemplo. Aquí podemos seguir en Cardedeu, que es donde yo vivo, que desde hace un año así hemos empezado un proyecto de increíble comestible, que a los niños les encanta, les dices, vamos a crear un huerto público en una plaza donde todas las vecinas podéis haceros cargo de ello y producir lo que vosotras queráis. Cardedeu en Transición se encargó de negociar con el ayuntamiento las macetas, la tierra, vamos, lo que hiciera falta, y después son las propias vecinas las que se encargan de hacerlo. Y claro, si además invitas a los niños de los colegios que están alrededor y les dices que van a tener la oportunidad de regar lo que sea, pues vamos, tienes el éxito asegurado.
Otros ejemplos son, por ejemplo, en Zarzalejo, la iniciativa de el CSA, de Agricultura Apoyada por la Comunidad, que lleva funcionando varios años. O, por ejemplo, tenemos el diseño colectivo de el gallinero feliz que se realizó en Granada por el colectivo de Granada en Transición. Retomando un poco también el tema de la economía, quizás algunas conocéis este mapa de la web Vivir sin Empleo, que básicamente nos muestra los lugares donde hay redes de intercambio, redes de colaboración a nivel económico, que, por supuesto, durante los primeros años de la crisis económica europea aumentó muchísimo, pero esto no ha decaído. Es más, seguramente una versión actualizada de hoy mostrará incluso más iniciativas todavía. Aquí podemos ver cómo en un comercio local, en un bar, en un restaurante, se está pagando la comida con el Puma, en Sevilla, en el barrio del Pumarejo. Aquí, por ejemplo, este chico aquí se llama Sergi y nos ayudó a montar la página web de Red de Transición, y aquí están haciendo la primera transacción con la moneda local de Lanzarote. Otras iniciativas que están ahora mismo emergiendo, quizás algunas habéis escuchado hablar de Nessie, que es el foro para la nueva economía y la innovación social, que el año que viene hará su segunda edición, es cada dos años, y que intenta traer y juntar a actores de los diferentes movimientos de nueva economía e innovación social para pensar conjuntamente en estrategias para aumentar el impacto de todo esto que estamos haciendo. Por supuesto, el movimiento de transición, para los que ya lo conocéis, surge mucho de esta pregunta de, a nivel de la situación del mundo, no podemos seguir dependiendo del petróleo o de los recursos fósiles. ¿Y entonces qué? ¿Qué otras realidades podemos crear a nivel energético, no solamente para sostener las funciones que sí que necesitamos para continuar viviendo, sino para ir poco a poco decreciendo y cambiando la forma que nos relacionamos con los recursos finitos y con lo que la energía nos ha permitido hacer hasta el momento, ¿no? Un ejemplo que me encanta es el de, por ejemplo, el bicicine, que se hizo en Biocultura, en Barcelona, que consistía en la visualización de un documental, pero el documental solamente se vería siempre y cuando hubiera una o dos personas pedaleando. Si no pedaleabas, pues te quedabas sin ver el documental. ¿Qué quería decir esto? Claro, a la hora de darnos cuenta de la energía que hace falta para algo tan sencillo y que damos por sentado como es ver un vídeo, que ahora todos lo vemos en el móvil o podemos ir al cine sin ningún problema, si el día de mañana no tuviéramos acceso a eso, ¿cómo nos impactaría en nuestra vida? Luego, por ejemplo, tenemos el parking de bicis en... No me acuerdo, ¿dónde era esto, Juan? ¿Te acuerdas? Este. En Zarzalejo también, para potenciar el uso de la bicicleta y también para compartir coches. Y luego tenemos, por ejemplo, los planes de energía participativos, que están también muy inspirados en los planes de descenso energético, que se están, están surgiendo en muchos lugares de toda España. Una de las cosas más, en las que más hace hincapié el movimiento de transición es en el cambio cultural. Y cuando digo cambio cultural, no me refiero solamente a vamos a hablar de cosas de las que no se hablan tanto en los medios de comunicación o en las conversaciones, por llamarlas de alguna manera, convencionales que solemos tener. Estamos hablando de crear espacios donde lo extraordinario pueda ocurrir. O sea, crear espacios donde lo que traigamos y lo que nos llevemos realmente marque una diferencia. Y tanto dentro de las iniciativas de transición como desde la Red de Transición, promovemos muchísimo el dar y ofrecer espacios de formación, de intercambio de conocimientos, como por ejemplo aquí. De hecho, algunas de las que estáis aquí aparecéis en esta foto, un curso sobre cómo iniciar la transición. Tenemos por aquí, por ejemplo, en Cardedeu, las meriendas de transición,
que sirven muchísimo para tanto atraer a personas que a lo mejor pues no estarían tan interesadas en este tipo de temas, pero oye, si hay una merienda con gente que a lo mejor conoce del barrio y además te van a hablar de temas que te pueden interesar, pues mira, te acercas sin ningún compromiso y al final lo que creas es un espacio donde se juntan personas y empiezan a crearse conexiones que de otra manera nunca habrían sido posibles. Tenemos por aquí, por ejemplo, un grupo de estudiantes de Cataluña que fueron a visitar Totnes. Y aquí les explicaban pues de diferentes maneras pues cosas relacionadas con la transición, con el cambio sistémico, etc. Y este tipo de intercambios, pues evidentemente cuando viajamos a otro país son muy evidentes, pero muchas veces no hay que irse tan lejos. Otra de las cosas en las que ponemos mucho hincapié desde Red de Transición y una de las razones por las cuales al final existimos, ¿no?, es para, como decía antes, ayudar a crear red. Una de las maneras que más nos gusta, porque al final es una celebración y si no nos pasamos bien haciendo esto, pues no vamos a llegar muy lejos, es con los encuentros de transición, que ha habido varios a lo largo de los últimos 5 o 6 años. Algunos han sido encuentros abiertos, pues con varios cientos de personas en Zarzalejo, en Mijas, en Granada, este último grande que fue en Galicia. Y luego también hemos hecho encuentros más pequeños con representantes de iniciativas de transición para hablar no solamente de transición en general, sino también para pensar mejor en cómo nos articulamos entre las diferentes iniciativas, qué necesitamos, dónde podemos encontrar apoyo y cómo avanzar. Y la verdad es que yo ya me había enamorado del movimiento de transición antes, gracias a un curso, pero fue durante el encuentro de Mijas que ya dije, vale, ya está, no lo puedo negar, ya esto es lo mío, porque hay gente maravillosa y encima el trabajo que están haciendo para mí tiene todo el sentido. Y la última pata de todo este trabajo, ¿no?, de intentar responder a ese y cómo podrían ser las cosas si fueran de otra manera, es el trabajo a escala municipal. En estos últimos años, sobre todo en el mundo anglosajón, se hablaba mucho de la palabra grassroots, ¿no?, del trabajo de base, el trabajo social, el trabajo que a veces se llama de abajo arriba, ¿no?, que es el que hacemos desde el activismo, desde la transición, etc. Y esto se pone en contraposición con el trabajo top-down, de arriba abajo, que es el que solemos asignar a las administraciones públicas. Entonces, nosotros nos hicimos la pregunta desde el movimiento de transición, ¿qué pasaría si creásemos un espacio donde esto de arriba abajo y de abajo arriba ya no tuviese sentido? Se disolviese totalmente porque traeríamos a los diferentes actores de todos estos movimientos, de todas estas organizaciones, y empezaríamos a hablar desde otro lugar. Empezaríamos a crear relaciones de colaboración mucho más horizontales, mucho más abiertas y mucho más capaces de crear lo inesperado. Para nosotros, esta pregunta respondía directamente a esta idea que se habla en el pensamiento sistémico, que tiene que ver con cómo cambiamos el paradigma, cómo cambiamos la forma en la que estamos diseñando los espacios donde se toman decisiones, donde actuamos, donde creamos relaciones. Y para nosotros, desde el movimiento de transición, en particular desde Red de Transición, habíamos identificado que después de hablar con muchísimas iniciativas y de preguntarles, pero ¿cuál es vuestro mayor reto?, nos decían, el ayuntamiento. Es que el ayuntamiento, es que no hay manera, es que o bien nos ponen piedras en el camino o pasan de nosotros, es que no hay manera. Y sabemos que si trabajáramos con ellos, muchísimas más cosas serían posibles. Entonces, no estamos diciendo que se vengan con nosotros, que se vengan aquí a la merienda de transición, ni que se unan a la iniciativa, ni nada, pero por lo menos que nos dejen hacer, incluso que nos animen un poco, que nos den visibilidad. Y para nosotros, esta preocupación se tradujo en vamos a ver cómo podemos hacer esto, cómo podemos hacer
que este tipo de relaciones de poder, porque al final estamos hablando de relaciones de poder entre ciertos actores y otros, ¿cómo podemos transformarlas? Por ello, en 2016, desde Red de Transición hicimos un pequeño estudio en tres municipios, en Carcaboso, en Orendain y en Argelaguer, para ver cómo esto estaba ocurriendo. En estos municipios, esta relación de colaboración real, o sea, colaboración no como a veces ocurre, que es que el ayuntamiento pregunta y bueno, ya veremos si hacemos caso o no, y las iniciativas dicen, bueno, el ayuntamiento no nos va a hacer caso, pero bueno, le pedimos permiso. Aquí estábamos hablando de lugares donde el ayuntamiento estaba activamente involucrado en el trabajo de transición, entendido de manera amplia. Aunque no se autodenominaran de transición, estaban colaborando con todas estas iniciativas. Efectivamente, era posible, que ya estaba ocurriendo, que aquí estábamos simplemente en tres ayuntamientos pequeños, pero que seguramente, si preguntábamos más allá, encontraríamos muchísimos más ejemplos. Y efectivamente, cuando nos pusimos a investigar, encontramos que solamente a través de las redes internacionales de transición, o sea, a través de iniciativas y de otras redes como Red de Transición, encontramos más de 70 municipios en todo el mundo donde esto ya estaba ocurriendo. Y esto fue en un mes. Probablemente si hubiéramos hecho la investigación durante más tiempo hubiéramos podido encontrar muchísimos más ejemplos. Y eso, esa información, nos llevó a diseñar el proyecto Municipios en Transición, Municipalities in Transition, que lo que intenta es crear este espacio diferente donde lo que sea que decidamos hacer ocurra con las personas a las cuales les va a afectar. Por ello utilizamos la sociocracia como modelo de gobernanza, donde intentamos entender qué es lo que está pasando realmente en nuestro lugar, en nuestro pueblo, en nuestro municipio, porque hay muchas veces que nuestra percepción está sesgada, pero es normal, porque si pensamos en todas las noticias falsas que hay a nuestro alrededor, en todos los juicios de valor que hacemos totalmente contra diferentes colectivos, etc., a veces nos nublan, nos impiden entender realmente qué es lo que está pasando y por ende limitan mucho en cómo podemos responder. Entonces, entender bien nuestro contexto nos permite identificar conjuntamente, ya no solamente atendiendo a ciertos intereses políticos, sino realmente escuchando todas las voces, identificar cuáles son los puntos de palanca, los lugares donde convendría poner nuestras fuerzas y nuestros recursos para tener un mayor impacto y avanzar en este camino de transición. Y todo ello, porque claro, esto suena muy bien, pero ¿cómo empiezas tú a crear esto? ¿Cómo empiezas a analizarlo? ¿Cómo empiezas a tener estas conversaciones? ¿Y si la gente no quiere venir? Bueno, para nosotras una de las herramientas que claramente teníamos que desarrollar era un marco común de acción, que no es un mapa. No te dice estás en A y para llegar a B sigue estos pasos. No te decimos en ningún momento tienes que pasar primero por esto, luego hacer esto otro. No. El marco común lo que ofrece es una serie de posibilidades para que cada municipio, cada iniciativa, las mueva y las combine como mejor le parezcan. Y si hay algo que quieren hacer que no está dentro de lo que proponemos, está perfecto. Precisamente está diseñado para seguir recolectando toda esta inteligencia colectiva para luego poder ponerla de vuelta al servicio de la comunidad de personas que están haciendo este trabajo. Entonces, claro, esto de nuevo sonaba genial, pero no teníamos ni idea de si iba a funcionar o no. Somos así de valientes, pero más valientes aún fueron los 6 municipios que se presentaron voluntarios para poner a prueba este sistema de municipios en transición. Como podéis ver, uno de ellos está en España, es la región de La Garrocha, que es un caso muy particular porque no es un municipio, son 21 municipios que ya tienen una historia de colaboración entre ellos.
ya están articulados previamente en diferentes consorcios que les permitían, bueno, pues, sobre todo a nivel político, tomar ciertas decisiones de manera coherente a nivel regional. Esto lo que les ha permitido es dar un paso más en materia de sostenibilidad, resiliencia y participación comunitaria para que esa articulación no ocurra solo entre grupos políticos, sino que además involucre a las ciudadanas también. Y el tipo de acciones que se hagan realmente reflejen las necesidades que tiene la región y no solamente lo que la clase política se imagina que sería bueno para esa región. Aquí podéis ver algunas de las representantes de estos municipios. Estamos por ahí, bueno, yo estoy por ahí también, Juan está por ahí, Nicola, que está con Rob en Transition Network. Y esto fue en la primera reunión que tuvimos todas juntas para ver poco a poco cómo utilizar este marco de referencia y cómo aplicarlo de manera sistémica a cada municipio. Vale, y ya brevemente, algunas cosas más que tenemos dentro del proyecto. De nuevo, todo esto está muy bien, es muy interesante, pero si no lo compartimos, la verdad es que tampoco nos sirve de mucho. ¿Pero cómo lo compartimos? Porque nosotros podríamos simplemente, este documento que hemos creado, el marco de referencia, podríamos simplemente colgarlo en internet y decir, adelante, ya está compartido, haced lo que podáis con ello. Pero para nosotras lo que estaba muy claro desde el principio era que lo que queríamos crear era comunidad, una comunidad de práctica, donde las personas, no solamente de los pilotos con los que hemos trabajado ahora, porque ya os he dicho que esto ya está ocurriendo en un montón de sitios. Pero muchas veces, cuando nos embarcamos en esto, sentimos que estamos reinventando la rueda, que tenemos que volver a empezar cada vez de cero, siempre chocándonos con la misma piedra con las que ya sabemos que otros seguro en algún sitio se han chocado, pero no, nos cuesta a veces vislumbrar por dónde ir para hallar la menor resistencia posible. Entonces, en esta comunidad lo que queríamos era crear un espacio de apoyo mutuo entre personas que están poniendo esto en práctica y que están intentando llevar esta labor a buen puerto. Y aparte de los espacios de debate y de compartir experiencias, tanto las buenas como las malas, sobre todo las malas, porque al final de estas son de las que más aprendemos, también estamos ofreciendo talleres y recursos para intentar ayudarles de la mejor manera posible. Y sobre todo, los que estamos promoviendo el proyecto, estamos aprendiendo muchísimo de su experiencia, porque realmente cuando empezamos esto no las teníamos todas con nosotros de que esto fuese a funcionar. Por lo tanto, y ya terminando, ¿cuáles son las oportunidades de este trabajo de municipios en transición, pero en general lo que se está intentando crear a través del movimiento en su conjunto? Para mí, lo más importante tiene que ver con crear espacios colaborativos, no solamente para pensar y hacer, que por supuesto es súper importante, pero también para cambiar cómo nos relacionamos entre nosotras, para cambiar este tipo de relaciones que suelen comenzar desde la duda, desde no estar muy seguro de si te puedes fiar de las otras personas, qué intereses tendrán, cambiar totalmente esa forma de pensar, ese paradigma de uy, no sé yo hasta dónde me puedo involucrar, porque a lo mejor quizás esta persona se va a aprovechar, etcétera, sobre todo cuando trabajamos con la administración pública, ¿no? ¿Cómo podemos transformar eso? Porque si transformamos las relaciones entre personas, todo lo demás va de la mano. Y lo estamos viendo, o sea, realmente cuando cambiamos la forma de relacionarnos, cambia nuestra perspectiva sobre los problemas que tenemos a nuestro alrededor y por ende cómo podemos reaccionar y responder ante ellos. Hay retos, muchísimos, muchísimos. Tenemos todos los problemas que nos encontramos, que vemos en todo nuestro alrededor,
nos encontramos con ellos. Y sin embargo, son oportunidades a su vez para tener cuidado de, atención, cuando estemos hablando de crear estos espacios de colaboración y de diálogo y crear estos espacios extraordinarios de encuentro, intercambio, etc., atención, intentemos no caer de vuelta en viejos patrones de comportamiento, porque es facilísimo. Es facilísimo, sobre todo cuando hablamos de la administración pública, es súper fácil de repente ver que es que la corrupción es facilísima. Es simplemente coger un euro de aquí de, bueno, como no está muy claro, pues me lo meto aquí. Y no pasa nada, porque aquí como estamos de buen rollo, pues seguramente a todos les parezca bien. O, bueno, a ver, que sí, yo os he escuchado a todas, pero al final yo soy la alcaldesa, así que muchas gracias, pero la decisión es mía. Que sí, que os he escuchado, ¿eh? Esto ha sido súper colaborativo, esto ha sido maravilloso, pero la decisión es mía. Y esto, incluso con muchísimas ganas de hacer las cosas de manera diferente, son pequeñas cosas, pequeños patrones, que tenemos que estar al tanto cuando hacemos este trabajo para pues, prevenirlos y decir, bueno, está ocurriendo esto, vamos a intentar cambiarlo. Otro gran reto, que lo veo en general en el movimiento de transición, lo veo aquí en esta sala y lo veo en todo el trabajo activista a menudo cuando hablamos de estos temas de sostenibilidad, etc., es el cómo incluir a grupos en riesgo de exclusión. No tengo una respuesta, es algo que estamos todavía trabajando, pero para mí es una gran tarea pendiente, no solo aquí, sino en muchísimos otros lugares. Y finalmente, ¿puede esto, todo esto que os he estado contando ocurrir en mi municipio? Sí, de hecho seguro ya hay mucho, muchísimo ocurriendo. Quizás no tanto desde el ayuntamiento en sí, pero a nivel local, a nivel de iniciativas sociales, seguro. Y una cosa que podemos ir haciendo es ir poco a poco preparando el terreno, si parece que no es muy fértil todavía para que esto empiece a surgir, pues invitar a las personas que creemos que pueden ser clave en este proceso de transformación, invitarlas a participar en lo que sea. En lo que sea. Puede ser, si les gusta más la parte esta de municipios en transición porque puede ser más atractiva, pues a participar en la comunidad de práctica, o si no sabéis muy bien por dónde empezar, pues podéis escribirnos en la red de transición o a las iniciativas de transición que hay a vuestro alrededor y seguro que tenemos un montón de ideas y si no las tenemos nosotros, estamos más que dispuestas a escuchar las vuestras. Y solo un pequeño comento que quería hacer respecto a, después de escuchar toda esa trayectoria que va desde la importancia de la imaginación al contexto nuestro español, ¿no? Desde la teoría, el framing, hasta lo que podemos hacer aquí, ahora, hoy, nosotros. Me pareció muy, muy interesante y muy relevante, Rob, la diferencia, no había caído, pero la diferencia enorme, aunque muy sutil, entre ese potencial que tiene la imaginación, de la creatividad y la innovación, ¿no? Porque normalmente la gente piensa en innovar, estamos acostumbrados a innovar, a ver la innovación, que hay que innovar, la innovación soluciona, pero pensándolo somos un poco passive innovative, ¿no? Estamos acostumbrados a recibir la innovación, a recibir una nueva app que cambia la manera de relacionarse, a tener una innovación que cambia el tipo de relación entre nosotros en redes, somos bastante pasivos y entonces estamos acostumbrados a una innovación que es un producto que nos cambia la relación, que cambia el orden de las cosas y que la percibimos como que estamos adelantando, ¿no? Y creo que esto está basado en un principio de mercado, ¿no? Que a raíz de una innovación, de una idea, de una creatividad, hay algún producto, alguna herramienta que luego se pueda escalar, vender, comercializar. Entonces, esta escalabilidad hace que la gente sea simplemente innovadora pasiva, ¿no? Recibimos innovación. Y creo que el punto realmente de comienzo en decir, no, y nosotros que el individuo, que la creatividad mía, que respecto a recibir innovación, creo que es un turning point fundamental, porque realmente hemos visto, también hemos estado, yo admito, vengo aquí con una cabeza, un bombo, después de 3 días de conferencia, hablando con varios expertos sobre resiliencia, sostenibilidad, greening, innovation, me ha inspirado mucho esa charla, porque Ha habido sesiones muy interesantes estos días, quiero compartir con vosotros solo un punto, en que se ha hablado mucho
de algunas trampas, ¿no? De algunos lockings. Una de estas, por ejemplo, que me vino a la cabeza escuchando vuestra charla, ha sido el alejamiento de la naturaleza, sobre todo mirado en los niños, en los adolescentes, ¿no? Que deriva por, pues, indirectamente innovación, desde estar conectado constantemente a pantallas. Pues ha habido varios estudios, con lo cual hard science, o sea, probados con números, con miles de pacientes, en que ese alejamiento de la naturaleza, gracias a estar conectado, mucho más conectado con todo el mundo, ¿no? Pero a la pantalla y a pantallas, ha provocado indirectamente una mayor exposición de ese tipo de personas que están más conectadas con pantalla que con el aire libre, la naturaleza, a enfermedades mentales luego en edad mayor, ¿no? Y esa es una relación que también me vino a la cabeza cuando escuchaba ese potencial de innovar, de pensar en yo y qué puedo crear, qué puedo hacer respecto a recibir innovación y a ver hacia dónde me lleva. Porque hemos visto que hay mucha innovación en día que nos ha llevado hacia menos contacto con la naturaleza. Mucha innovación que nos ha llegado a ser más individualista, ¿no? Con lo cual creo dos puntos que me han inspirado mucho y creo que es importante debatir. Es realmente esa capacidad positiva de no ver la innovación pasiva, sino de dar ese enabling, ¿no? Power a la persona, de ver, he leído, me ha hecho mucha gracia, resilience, hemos hablado mucho de resilience estos días, que si es la capacidad de bouncing back, bouncing forward, había aquí un flyer, resilience, bouncing back capacities, ¿no? Esa relación entre innovación y capacidad y de retomar la capacidad de, ¿no? Dar la capacidad al individuo y cómo eso se controla hacia dónde va esa capacidad con la comunidad. Esa cosa que habéis comentado mucho de que la comunidad es garantía de que mi innovación no se va a vender y me aprovecho yo y a ver dónde vamos, sino que entre todos capitalizamos esa, ¿no? Imaginación de cara a algo que todo queremos. Lo cual me pareció muy importante ese compartir y ese... La pregunta que tengo y que quería abrir el debate también es... Creo que compartimos la importancia de la imaginación y de ese tipo de innovación activa y relacionada con el green, con la sostenibilidad, con el verde, con el compartir. A la vez, yo no he tenido ni tiempo de leer el prospecto esta noche de la charla que venía. No tenemos, me siento que no tengo tiempo y no tenemos tiempo, creo. ¿Cómo creamos hoy en día, cómo enganchamos a la gente a la transición en una sociedad en que yo creo mucha persona se siente que no tiene el tiempo para crear estos espacios? Tú, Ana, comentabas, estos espacios creativos, este espacio of engagement. ¿Cómo lo hacemos? Molt interessant, perquè has parlat de la imaginació i de la innovació, perquè és una de les coses que realment m'ha interessat. Per tant, recentment, a Nova York, una persona va fer una recerca de totes les feines publicitades online i quines qualitats buscaven. 960 feines buscaven algú innovador i només 6 imaginatiu. La imaginació és quelcom difícil de predir i realment no és el que li agrada als neoliberals. Els agrada la creativitat, perquè podem crear tota una indústria al voltant de la creativitat. Molts governs diuen aquesta és la nostra estratègia d'innovació. Tots els governs tenen una estratègia d'innovació nacional, però no tenen una estratègia nacional d'imaginació. I m'agradaria pensar que la diferència entre innovació i imaginació és la pizza. Per la pizza no cal... La pizza funciona fonamentalment, el model fonamental de la pizza funciona. Es pot innovar amb la pizza, es pot provar amb diferents toppings, la crosta, però el model bàsic de la pizza funciona molt bé. No cal reimaginar la pizza és fantàstica, tothom està d'acord, però quan tenim un sistema econòmic que ha erradicat el 60% de la vida que compartim amb el nostre planeta, els últims 50 anys ja ha creat aquesta catàstrofe climàtica, ja no s'innova, això està trencat i cal reimaginar. Per tant, per mi ha estat molt interessant mirar una de les coses que has dit des del punt de vista de per què la nostra imaginació no és tan sòlida com podria ser, perquè si el canvi climàtic és una cosa i és un dels principals fracassos de la imaginació de la història de l'espècie, si en futures generacions assumim que hi ha moltes, diem sí,
no era tan difícil. Només necessitàvem una miqueta d'imaginació. Ah, sí, ens podem imaginar una manera de solucionar el canvi climàtic. Per tant, m'interessa molt per què. Perquè la nostra imaginació s'ha encongit i penso que està relacionat amb el que dius de la natura. Dediquem menys temps amb la natura, els nens juguen menys de manera lliure, creativa, i els nens comencen a compilar el CV a l'edat de 4 anys. Vivim en una era on l'impacte del telèfon digital sempre connectat és un experiment dels últims 20 anys, quan realment fem recerca sobre què fa això, sobre la nostra capacitat de concentrar, la nostra capacitat per fer quelcom sense pensar. Ah, vaig a mirar el meu Twitter. Doncs té tot tipus d'impacte a la nostra imaginació. Per tant, per a mi, penso que vivim una època en què estem amb la tempesta perfecta per reduir la nostra imaginació. I tornant a la teva pregunta, cal reconèixer tot això. És a dir, que no és que ens podem imaginar que tothom al nostre voltant hauria de ser tan imaginatiu com sigui possible, perquè estem sota aquest assalt de la seva imaginació. És a dir, on està el temps dedicat a la imaginació? On està aquest marge per imaginar l'escola? Molt petit. On tenim la imaginació per dedicar temps a casa? Podríem somiar desperts, mirar per la finestra i llegir novel·les, però és que estem obsessionats amb Facebook, buscant, sense cap impacte. És coses que van més enllà. Tot això té un impacte en nosaltres i en el nostre sentiment d'ansietat i d'estrès. I penso que moltes de les persones de les que has parlat estan en un estat de trauma. I part de tot això és que si realment volem capacitar les persones a participar en aquesta transició, contribuir amb la seva imaginació, doncs cal crear aquest tipus d'espais on ho podem fer. És com amb Art Angel, crear espais on tothom se senti segur, recolzat i es convidi a la imaginació. Vivem en una època on hi ha menys espai per la imaginació i cal crear aquests espais, els llocs on vivim, i cal retornar al playback, a la seguretat, tornar a la seguretat, a aquest espai de somni sense el digital, i això es pot fer amb la transició. Jo lo que una cosa que añadiría, sobre todo de mi propia experiencia y de trabajar con otras personas, ¿no? en esto de la transición, o llamémoslo como queramos, pero intentar ver esta angustia vital que nos surge cuando queremos dedicarle tiempo a este tipo de cosas y nos sentimos mal, porque decimos, ostras, es que me encantaría tener más tiempo libre, pero es que tengo que producir, es que tengo que trabajar, es que hay tantas cosas urgentes que hacer que es que no puedo. Y estar siempre en este estado mental y emocional de ansiedad permanente que no nos permite pensar que podríamos hacer las cosas de otra manera y que no pasa nada, es más, no pasa nada malo, pasan muchas cosas buenas, verlo, identificarlo y decir, de acuerdo, esto me está pasando, pero aún así voy a darme el tiempo que necesito para participar en cosas que sí que me llenan, en cosas que sí que sé que son buenas para mí y para las personas que me rodean, para mí es fundamental. M'agradaria afegir també que he llegit una cosa que ha fet a Amèrica i la gent diu, no tinc temps de llegir llibres, no tinc temps per fer transició, estic massa ocupat. I va calcular la velocitat de lectura promig a Amèrica, 417 hores l'any per llegir 200 llibres. 200 llibres un any. 417 hores. I després va dir, però de promig, el promig d'americà, 900 hores a Facebook, 1.600 hores davant de la televisió. Tenim temps, però aquestes tecnologies són tan potents que ens han convençut que no tenim temps. Ens l'estan robant. Hablando de tiempo. Aprovechamos el tiempo. Reacciones, comentarios.
Sí, aquí delante. Buenas tardes. ¿Se oye? Sí. En primer lugar, deseo hacer una pregunta, pero antes de hacer la pregunta, primero haré una exposición. O sea, la pregunta es, ¿qué es la transición? Porque yo entiendo que, como has dicho, el petróleo y el carbón hay que eliminarlos porque están contaminando este mundo. Este planeta lleva miles de años viviendo bien, sin problema, y los últimos 200 años lo hemos estado contaminando con el CO2. Ahora se está hablando, la prensa nos informa, de que para el año 2050, cero emisiones. Esto es mentira. Esto es mentira. Porque los técnicos están diciendo de que tendremos que apoyarnos en la energía nuclear. No contamina, pero guardar los residuos es muy problemático. Además, son problemáticas de instalación, de funcionamiento, etc. Luego, pues tenemos que, se dice de que la aviación deberá continuar sirviéndose del petróleo, porque parece ser que mantener los motores arriba si no es con petróleo. Pero bueno, independientemente de esto, podríamos ir sin aviones. Se terminaría la historia. Entonces, yo entiendo que el problema principal es la energía. O sea, las distintas energías, las renovables no son suficientes, son insuficientes. Y entonces, ¿qué ocurre? Que o se encuentra un tipo de energía que podamos eliminar la nuclear, ya independientemente del petróleo y del carbón, que esto se va a eliminar porque se va a agotar además. Entonces, claro, mi problema es, a mí, afortunadamente o desgraciadamente, no me afecta demasiado por mi edad, porque difícilmente llegaré al año 2050, ¿no? Pero la humanidad se va a terminar, porque entonces, ¿cuál es el coeficiente de CO2 que se puede admitir en el futuro para que la vida continúe y el cambio climático se puede dar la vuelta? Porque, por ejemplo, Inglaterra, con los ríos, mejoró el ambiente. Creo que el mundo también lo podemos mejorar suprimiendo o rebajando el CO2. Gracias. Ah, perdón, y la pregunta de la transición, ¿en qué se compone la transición? Pregunto yo, porque como no sea la cuestión energética, ¿qué más podemos hacer? Solo por cuestiones de tiempo, ¿puedo abrir por más preguntas y contestamos directamente tipo debate a más de una pregunta? Porque si no tengo miedo que con solo esa pregunta… Bueno, yo quería comentar que he visto el mapa de Ana diciendo como los tipos de iniciativas que había de transición en España. Yo vengo de otro movimiento que es la permacultura y que tiene, o sea, que está bastante parecido. Y entonces a mí mi pregunta… ¿Se me oye? Sí, ¿no? Vale, mi pregunta es… ¿Cómo podemos sacarnos etiquetas e intentar hacer como los movimientos más fuertes en lugar de intentar como decir que somos diferente gente? Y hago la misma pregunta en los movimientos en los que estoy yo, ¿eh? ¿Cómo creemos que podemos intentar visibilizar más todos los movimientos que tienen en la misma dirección? Sí, no sé, si alguien. Ya está. Gracias. ¿Cuántas preguntas tenemos? I would like to ask that. Tinc la sensació que no tenim possibilitats de retornar al nivell de diòxid de carboni a nivell suficient com per aturar el canvi climàtic, perquè el canvi climàtic, tot i que podem aturar ara l'ús de carboni, però l'escalfament continuarà. Per tant, potser hauríem de desconnectar-ho tot i esperar. I penso que seria un bon còmput. Quan cal esperar si aturem els gasos d'efecte hivernacle avui?
quan cal esperar fins que la temperatura torni a la normalitat i si estem preparats per a aquest tipus de transició per tornar al tipus de clima que no depengui tant d'aquest tipus d'energia. I també les energies renovables, n'hi ha prou amb això? Però això implicaria que el nivell de vida no és el que tenim avui, però potser seria molt millor del que esperar. Una catàstrofe. Muchas gracias por la charla, me ha gustado mucho. Siempre un placer escucharos. Una pregunta breve. La situación del mundo no es la misma que hace 12, 13 años, cuando se inició el experimento ecosocial del movimiento de transición. Me ha gustado mucho ver cómo empezabas, Rob, con esa imagen de Extinction Rebellion y de tu esposa, que fue una de las detenidas allí. Entonces yo creo que más allá de la etiqueta, que una de las compañeras habla de la permacultura, más allá de la palabra que utilicemos, estamos en un punto de inflexión muy grande. Entonces me gustaría que me dierais un poco vuestra impresión respecto a cómo el movimiento de transición y la transición en sentido amplio, incluyendo muchos de estos otros movimientos, ¿cómo creéis que va a evolucionar o qué pasos creéis que se deben de dar? Porque la situación realmente ahora mismo es crítica y bueno, pues nos damos cuenta de que estamos llegando muy, muy, muy tarde. Entonces, un poco, que si podéis compartir sobre esto. Esta es la misma pregunta que he hecho el señor a la fin. ¿Más preguntas? Si no, pasamos a la respuesta. Si... ¿No? Vale. Okay. Muy bien. Thank you. Gracias. So the scale of the challenge... A l'escala del desafiament que nosaltres tenim des del punt de vista de l'energia és que des del punt de vista del canvi climàtic, si volem tenir l'oportunitat d'estabilitzar-nos a un grau i mig, que és l'únic objectiu que val la pena tenir, cal reduir el 10% anual, no el 10% anual. És el que diuen els científics. I no estic d'acord en que les renovables no n'hi ha prou. Les renovables s'han avançat molt ràpidament, però l'energia renovable pot sostenir aquest creixement i aquesta manera de tenir un nou iPhone cada 2 anys o anar de vacances a Tailàndia o a Nova York al cap de setmana, no. I per mi, i també per tot el món on podem enviar mercaderies, intercanviar, enviar productes físics. Per mi, la primera pregunta per la transició era que fonamentalment necessitem relocalitzar i apropar les coses als nostres països i és igual, no té cap sentit que el Regne Unit exporti la mateixa quantitat de patates o importi d'Alemanya i després exporti això a Alemanya. Per què no aturem aquest tipus d'intercanvi? Per a mi, si canviem a l'energia renovable i ens allunyem de la idea del creixement econòmic i si podem abraçar l'oportunitat d'una economia més local, penso que podem fer dins d'aquest moviment i podem mirar també els aspectes de la justícia social, els més rics del món, que utilitzen el percentatge més gran. És un gran problema de justícia social per reduir-ho. Per tant, què és la transició? Doncs per mi la transició és el principi del bottom-up, de fer que aquest canvi sigui possible des de baix. És dir, que és una oportunitat enorme, cal intentar que ho facin, cal explicar aquestes històries i agafar lideratge a la transició. Si esperem els governs serà massa tard i si ho fem sols serà massa poc, però si ho fem amb els que tenim al nostre voltant, doncs amb això en tindrem prou. Pel que fa als moviments, estic totalment d'acord, hi ha molts moviments en molts llocs del món que col·laboren estretament, per tant, la permacultura, la transició, els moviments ecològics,
agricultura urbana, energia renovable, totes aquestes coses formen part del mateix trencaclosques. Transició és igual. I la bellesa, crec, que és que podem veure on s'agrupen aquests moviments. Amb Extinction Rebellion també tenim persones que fan permacultura i després fan Extinction Rebellion, tornen al projecte d'energia comunitària, és a dir, que necessitem molts barrets perquè deixa que no estiguem tan cansats. Per mi la permacultura, jo vaig ser professor de permacultura durant molts anys, la permacultura és l'ADN fonamental que passa pel moviment de transició. És massa tard? No ho sé. Penso que podem veure moltes afirmacions que diuen que és massa tard. Paul Hawken va escriure un antídot per pensar que no és massa tard, reuneix totes les idees que podem fer i que encara són possibles. Diuen que si llegim ciència climàtica no som pessimistes, no cal tornar a llegir-ho. Però si dediquem temps al voltant dels moviments, intentem fer quelcom al respecte i no ens sentim optimistes, doncs no tenim cor. No sé si és massa tard, però sé que si decideixo que és massa tard, és una profecia que es complirà sola i estem aprenent del moviment black de tot el món i potser tenen el seu apocalipsis. La manera en què parlen d'això és que si posem desesperació al mig de la sala, és el que creem. Si posem possibilitat d'optimisme, llavors podem provar i crear coses extraordinàries. I com ha canviat la transició? Doncs crec que ara el que nosaltres hem vist al voltant del món és Extinction Rebellion i diferents moviments, és a dir, governs locals, governs de la ciutat de Manchester, Bristol, Londres, que va declarar una emergència climàtica, parlar de les polítiques i molts altres països que ho intenten fer. El problema és que no saben què cal fer. Parlem amb aquestes persones, fem aquesta declaració, perquè cal fer aquesta declaració, perquè és urgent, però no sabem com és. El moviment de transició ha declarat una emergència, la permacultura també, 45 anys, fa 45 anys, hi ha lliçons en aquests moviments que són realment les lliçons que cal prendre. Els propers 2 o 3 anys amb els municipis en transició és divulgar aquestes lliçons, perquè no tenim temps de reinventar-ho tot de zero. El moviment de transició té centenars de milers de persones en tot el món que ho han intentat i han après el que funciona i el que no funciona. Cal començar, perquè aquí és on estan les nostres oportunitats. A ver, intentando no repetir lo que ha explicado Rob, creo que al final, por supuesto que la energía está íntimamente ligada al problema que tenemos de cambio climático y sin embargo centrar el debate solamente en la energía nos limita muchísimo. Porque realmente la razón por la cual la energía está en la base de casi todo lo que ocurre a nuestro alrededor es porque por lo que nos permite hacer, por lo que en nuestro imaginario colectivo hemos asociado a tener esa energía, igual que a tener dinero, ¿no? O sea, yo solamente puedo hacer este proyecto si tengo dinero, o solamente voy a tener libertad para realizarme como ser humano si tengo a mi disposición un avión, un coche, un iPad, lo que sea. Entonces, para mí tienen desde transición, realmente, una de las cosas que hay que decir con más vehemencia cada vez es unir esta idea de la resiliencia y la sostenibilidad y el desarrollo humano, no el desarrollo económico, sino el desarrollo humano, unirlo al decrecimiento necesario para poder responder a los retos a los que nos estamos enfrentando. Claudia. Tu pregunta de las etiquetas. Para mí las etiquetas no son un problema. Para mí el problema es el qué gafas te pones cuando hablas de etiquetas, ¿no? ¿Por qué tiene que haber una gran diferencia entre permacultura, transición, lo que sea? Existe una diferencia a nivel de en qué nos enfocamos o cómo trabajamos, pero
la etiqueta nos permite hacer más o está creando, en nuestra manera de ver a las demás, está creando enemigas o posible competencia o está creando disidencia o está creando conflicto, ¿no? Entonces, para mí, cuando hablamos de la gran transición, yo creo que lo más sabio al final es intentar vernos que todas estamos trabajando para lo mismo, cada una a nuestra manera. Y verlo así realmente es lo que muchas veces me ha permitido en diálogos donde las personas decían, bueno, pero es que al final la transición es permacultura urbana. ¿Qué más me da? ¿Qué más da? Si al final lo que importa es para qué lo estamos haciendo y con quién estamos trabajando y de qué manera. Y para mí, con eso ya la pregunta de las etiquetas se disuelve. Espero haberte respondido. La pregunta de si es demasiado tarde, pues la verdad es que no sé si puedo añadir mucho a lo que ha dicho Rob. Creo que tenemos mucho que trabajar todavía a nivel emocional. Y creo que esto es algo que cuando hablamos de todos estos temas grandes, ¿no?, de emisiones de CO2 y cambio climático y lucha de clases, son temas muy grandes, son temas que llevamos arrastrando cientos o incluso miles de años y que nos han afectado y nos siguen afectando a un nivel muy, muy profundo. Entonces, ¿es demasiado tarde? No lo sé, pero desde luego lo que he sentido cuando he escuchado esta pregunta ha sido... Yo no tengo, quizás no hay que responder a esta pregunta, quizás lo que tenemos que hacer es sentarnos en un círculo y crear un espacio seguro para explicar y exponer sin que nadie nos juzgue que hemos perdido toda nuestra esperanza y que lo vemos todo súper negro. Y que está bien, porque a lo mejor mañana, con un poco de ayuda, con un poco de inspiración, ya no lo ves todo tan negro. Entonces, gracias por traerlo. ¿Y cómo va a evolucionar el movimiento? Es una pregunta que está muy en el centro ahora mismo del movimiento, porque el cómo se había articulado al principio, que es lo que os decía cuando os enseñaba el mapa, ¿no?, iniciativas de transición y redes nacionales o regionales, y luego está esta organización que se llama Transition Network, que es un poco como el lugar donde todas estas ideas tan creativas se originan y luego salen y la gente las toma y las recrea, las reinventa y las hace mejores. Pues esta estructura estamos viendo que de alguna manera se está desintegrando y está transformándose en otra cosa. Y claro, esto nos da mucha incertidumbre dentro de que no hay certeza ninguna en este momento histórico en el que vivimos. No sé si en algún momento la ha habido. Entonces, hacia dónde está evolucionando, a mí en este momento no es algo que me preocupe especialmente. Porque sé que mientras estemos haciendo las cosas de manera coherente, estaremos en una dirección correcta. A mí la pregunta que me preocupa más es, en esta evolución, ¿qué trabajo es el que no podemos dejar de hacer a nivel de trabajar las relaciones, sobre todo a nivel de cómo repartimos el poder y cómo reproducimos los mismos patrones a los que señalamos diciendo, eso no puede ser, eso hay que cambiarlo? Y sin embargo, en cuanto te descuidas, alguien puede estarte señalando a ti diciendo, oye, pero espera un momento, que esto también lo estás haciendo tú. Y para mí, sin ese trabajo, que es un trabajo súper esencial, esta evolución al final no nos llevará muy lejos, sea cual sea. Bueno, yo diría que sin hacer conclusiones, no, habéis... Habéis cerrado el círculo con tu respuesta y tu última pregunta, porque hemos empezado hablando del poder y la diferencia entre innovación y imaginación, y que a las empresas no les interesa la imaginación porque no se sabe hacia dónde vas, y hemos cerrado con la pregunta sobre dónde vamos. Pues igual no sabemos dónde vamos porque somos creativos y tenemos imaginación, y entonces no se puede saber hacia dónde vamos. Yo os agradezco muchísimo otra vez por estar aquí. Thanks the translators. Gracias. Solo hay uno, traductor. Gracias.
Y solo mencionar que esta era la última charla por ese año del proyecto ReCity y que online pronto pues saldrán los nombres y las fechas del próximo año de otras charlas, con lo cual si estáis interesados a volver aquí, solo seguirnos y por favor un último gran aplauso para ellos. Gracias.